Sol, bon temps, jazz i milers d'espectadors han estat els ingredients bàsics del Pícnic Jazz d'aquest any, l'esdeveniment més multitudinari i popular del festival. 25.000 persones s'han aplegat a la Font d'en Sagrera per gaudir dels tres concerts programats a l'aire lliure per aquest diumenge. El canvi d'ubicació de la part nord a la part sud del Parc de Vallparadís es consolida i atrau gent de totes les edats i diferents poblacions de Catalunya. Hola, què tal? Molt bona tarda. Avui dilluns comencem amb jazz i bona part de l'informatiu tractarà com s'ha desenvolupat el Festival de Jazz aquest cap de setmana, amb el Pícnic Jazz com a plat fort del certamen. Però també abordarem altres qüestions, que us avancem en titulars. El recinte firal ha acollit aquest cap de setmana la Fira Màgica amb activitats com concerts, cinema alternatiu i cultura espiritual. Més de 40 expositors han servit per donar a conèixer l'univers de les ciències alternatives. El Terrassa goleja 5-1 la Rapitenca a l'Olímpic i es col·loca un punt de les places de play-off. Una victòria que deixa el conjunt de Miqui Carrillo com a 5è classificat a l'espera de visitar la muntanyesa. El conseller de Cultura ha presentat el llibre al Centre Cultural amb la dansa del periodista Joaquim Noguero. L'entitat porta 30 anys programant dansa, convertint-se així en l'únic equipament privat que ho fa durant 3 dècades. La plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa ha ocupat aquest dilluns al matí tres oficines del BBVA del centre de la ciutat. La PAC inicia així una setmana de protestes contra l'entitat financera com a mostra de solidaritat a la plataforma de Sabadell. És alhora un acte en suport a les 10 famílies de Sabadell que han de ser desnonades per l'entitat financera en breu. La plataforma de Terrassa considera que el posicionament del BBVA de negar-se a negociar les condicions de les 10 famílies de Sabadell posa en perill la situació de negociació raonable que fins al moment s'havia dut a terme i entenen que no els deixa cap altra sortida de fer créixer l'escalada d'enfrontament. Durant tota la setmana es faran rutes informatives cada matí, a més de sol·licitar als diferents organismes públics que es posicionin en el conflicte entre la PAC i el BBVA a favor de les famílies i que aquest sigui també un element de pressió perquè l'entitat financera accepti les seves condicions. Com a mesura de pressió, la PAC de Sabadell vol fer concentracions davant de les diferents seus d'aquesta entitat financera i per això comptarà amb la col·laboració de les diferents PAC de Catalunya. Aquest diumenge, el Festival de Jazz de Terrassa ha celebrat la jornada més popular i familiar. Els tres concerts programats han atret 25.000 persones que no han volgut perdre's aquest clàssic multitudinari. El Pícnic Jazz ha arribat aquest diumenge a una nova edició. Amb la ja habitual obertura de la Locomotora Negra, a les 12 del migdia ha començat l'esdeveniment més multitudinari del Festival de Jazz. Tot i que es temia pel temps, finalment el sol ha acompanyat durant tot el dia. El tradicional festival ha volgut obrir-se a nous públics i arribar a una audiència encara més àmplia. A les dues ha passat per l'escenari Jordi Rabascall Quintet i a la tarda ha estat el torn de Traveling Brothers Big Band i de The Swing Factory. Molt èxit de públic, bona música amb tots els emplaçaments i el que és important, que no hi ha hagut cap canvi important, ni cap cancel·lació, ni cap cosa que haguem de destacar en negatiu. L'edició d'enguany ha consolidat el canvi d'espai. L'any passat ja es va passar del Torrent de les Bruixes a la Font d'en Sagrera, a la part sud del Parc Vallparadís. Penso que la gent, però, ho ha encaixat bé perquè és un espai més agradable a la circulació, hi ha més mobilitat i sí que poder no hi ha aquells raconets que teníem, estàvem acostumats a la zona de dalt, però en principi els inputs són bons i en un dia com el que està fent avui veurem realment la magnitud d'aquest Pícnic Jazz i d'aquest nou emplaçament. Sí, no, em sembla que s'ha millorat bastant. Sí, m'agrada molt més, és més extens i està més ben posat, vaja. El Pícnic Jazz ha reunit gent de totes les edats i de diferents poblacions de Catalunya, no només de Terrassa. Em sembla fantàstic, és que és una cosa que cada any venim i estem encantats de passar-nos-ho bé i de tenir un parc tan maco i una organització del Jazz Terrassa, oi, que ho fan aquests, que funcioni tan bé. El Pícnic Jazz, home, jo soc molt terrassenca i molt orgullosa del jazz. I mira si faig propaganda, que les meves amigues són de Barcelona i venen cada any. Ah, molt bé, està molt interessant i gaudir d'aquest dia i d'aquest espai és fantàstic. Em sembla estupendo, és un moment de trobar-nos amb la família, amb els amics, aquí en plan pícnic, pròpiament, i amb una música genial.
Doncs avui fa un dia fantàstic i el temps acompanya i la música és molt adequada i és un ritme per aquesta hora del migdia. Als voltants del Pícnic Jazz també s'hi ha instal·lat diferents parades i una fira del disc. Un altre dels escenaris més concorreguts del festival és la Plaça Vella. Aquest dissabte al matí l'espai ha acollit el concert de Girona Jazz Project. Amb Play Super Sax, els gironins han volgut recordar Charlie Parker, un dels saxofonistes seminals de la història del jazz, del bebop i de la tècnica saxofonista. El llegat de Parker és el fil conductor del projecte de Girona Jazz Project, grup que va guanyar el Premi Enderroc 2009 al millor grup de jazz. Amb una trompeta, cinc saxos i una base rítmica et submergeixen en l'època del bebop i els solos de Parker, que el públic de la Plaça Vella ha pogut escoltar. I acabem amb els concerts d'aquest cap de setmana del Festival de Jazz amb el ja considerat com a trio de jazz acústic del futur, The Bad Plus, que ha actuat aquest dissabte a la Nova Jazz Cava. El trio novaiorquès ha presentat el seu nou àlbum, Made Possible, després de diversos anys sense trepitjar terres catalanes. La seva actuació és una de les dues que els intèrprets faran a l'estat dins d'una intensa gira europea. Reid Anderson, Ethan Iverson i David Keane, components de The Bad Plus, ofereixen un jazz amb personalitat, lluny del gènere convencional, amb temes originals i desconstruccions de clàssics pop i rock. La Fira Màgica ha omplert aquest cap de setmana el recinte firal de propostes i novetats entorn les teràpies alternatives, la medicina natural o l'astrologia. A més dels 40 expositors, els visitants han pogut gaudir d'activitats i xerrades. El recinte firal de Terrassa ha acollit durant tot aquest cap de setmana l'edició de primavera de la Fira Màgica. Amb més de 40 expositors, el certamen ha servit per descobrir tot l'univers relacionat amb les ciències alternatives. La Fira ha presentat novetats en teràpies alternatives, medicina natural, ioga, reiki, coaching, biodança, mentalisme o astrologia, entre d'altres. En paral·lel, també s'han proposat un gran volum d'activitats gratuïtes pels visitants, com concerts, cinema alternatiu i cultura espiritual. L'objectiu de la Fira és aconseguir que el sector de les teràpies alternatives i de la cultura alternativa, l'artesania, els terapeutes, els cineastes independents, escriptors, autors de llibres, doncs tinguin un punt de trobada amb el públic. Aleshores, aquí exposen conferències, exposen el que van coneixent i d'alguna manera la gent també té una oportunitat al peu de carrer de conèixer persones que d'altra manera seria una mica més complicat. Els organitzadors de la Fira s'han defensat de les crítiques dels científics i professors de l'UPC, que la setmana passada van publicar un manifest mostrant la seva disconformitat respecte a l'ús fraudulent del terme ciència com a reclam publicitari. Ens semblava una miqueta, ho dèiem metafòricament, no? Una certa caça de bruixes, perquè primer que no és un certamen esotèric i segon que d'alguna manera molts dels que van escriure aquest manifest com a esperit científic de Terrassa són gent que fa 500 anys eren cremats una miqueta per exposar coneixements nous, igual que estem fent ara aquí nosaltres, no? Durant tot el cap de setmana s'han impartit més de 50 conferències i s'han fet tallers de forma ininterrompuda a càrrec dels millors professionals dins el sector. Terrassa ha commemorat el Dia Mundial de l'Aigua, coincidint amb l'aniversari de Mina d'Aigües, que ja té 172 anys. L'entitat ha celebrat un any més aquesta diada amb diverses activitats. Terrassa ha commemorat aquest dissabte al matí el Dia Mundial de l'Aigua. Petits i grans han pogut gaudir al centre de la ciutat de diverses activitats lúdiques i pedagògiques organitzades per Mina Pública d'Aigües de Terrassa. Com cada any, aquesta organització celebra la festivitat sota un lema, que enguany ha estat Aigua i Energia. L'objectiu de la festa és demostrar que en la gestió dels recursos hídrics la qualitat d'aquest recurs és tan important com la quantitat. I és per conscienciar a tothom, administracions, a ciutadania, que hi ha moltíssima gent encara que no té accés a l'aigua potable, que realment hi ha un nex entre aigua i energia que s'ha de respectar, que s'ha de potenciar, que a partir del 2015
Les mateixes Nacions Unides tenen un repte important amb el tema d'aprofitament i millor aprofitament de l'aigua. Animació infantil, jocs i tallers han fet la canalla protagonista de la festa. El responsable de comunicació d'Aigües de Terrassa, Jordi Torredemer, ha volgut remarcar la importància que els més petits aprenguin a valorar l'aigua. L'aigua és el més important que tenim, que es conscienciïn que hi ha molta gent que encara no té accés a l'aigua potable, que això s'ha de solucionar, i que realment prenguin consciència de la importància de l'aigua, del respecte que li hem de tenir a l'aigua i de fer-ne un ús responsable de l'aigua, el que calgui, però ús responsable. Coincidint amb l'aniversari de l'entitat, que ja té 172 anys, Mina d'Aigües de Terrassa ha celebrat un any més aquesta diada, una celebració que va instaurar l'Assemblea General de les Nacions Unides el desembre de 1993. El col·lectiu LGTB celebra el seu primer aniversari. Aquest dissabte a la nit, l'Associació de Gais, Lesbianes, Transsexuals i Bisexuals de Terrassa ha organitzat un acte festiu i reivindicatiu a la societat Coral Els Amics. L'associació LGTB de Terrassa ha celebrat aquest dissabte a la nit el seu primer aniversari a la Societat Coral Els Amics. El col·lectiu de gais, lesbianes, transsexuals i bisexuals ha organitzat un acte lúdic i alhora reivindicatiu amb diverses actuacions. LGTB vol lluitar per promoure la igualtat i el respecte vers la diversitat sexual. L'entitat ja compta amb més d'un centenar de socis després de crear-se ara fa un any. Quan vam començar anàvem una miqueta sense saber com aniria, sobretot Terrassa, sent una ciutat que ja sabem com és, i la veritat és que ens ha sorprès perquè ha sigut molt més positiu del que potser pensàvem. El col·lectiu creu que en els darrers anys s'han fet avenços pel que fa als drets, però que encara hi ha feina a fer contra la discriminació. Pensem que ja s'ha fet molta cosa, però que encara s'ha de fer molta cosa més, que la visibilitat ha de ser cada dia, i una mica aquesta és la nostra tarannà, no? I és lluitar cada dia, fer-nos visibles, fer activitats, normalitzar la nostra situació i fer una vida, podem dir, normal, entre cometes, no? Intentar que els drets que tenim segueixin. L'associació té pàgina web lgtbterrassa.org i comparteix la seva seu amb la dels voluntaris de Terrassa al carrer Martín Díez. I aquest diumenge al matí el carrer Colom s'ha omplert de parades i activitats en una nova edició de la Rambla Jove. Aquesta mostra d'entitats, tant del barri com de tota la ciutat, s'emmarca dins la programació de la Festa Major de Can Palet. Sota el lema Lluita pels teus drets, la Rambla Jove ha ocupat part del carrer Colom, des de la cantonada amb carrer Agricultura i fins al centre cívic Alcalde Morera. Les entitats participants estaven dividides en diferents àmbits: espai per a les activitats per a infants i joves, entitats solidàries i parades de moviments socials o reivindicatius. Al llarg de tot el matí hi ha hagut animació i aquest any, com a novetat, un joc de prova relacionat amb el tema d'aquesta edició, els drets humans. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat del regidor del districte 3, José Manuel Jiménez, hi han assistit a la fira. Ballar ha valorat molt positivament aquesta iniciativa dels joves de Can Palet, demostrant la seva vitalitat i ganes de fer coses. Obrim els esports avui dilluns amb futbol. El Terrassa ha golejat a la Rapitenca per 5-1. Una victòria que situa els agarencs a un punt de la promoció. Els de Miqui Carrillo pugen fins a la cinquena posició i afronten en plena forma els dos següents desplaçaments. El primer d'ells contra el líder, la Muntanyesa. El Terrassa Futbol Club continua pressionant els quatre equips que ocupen les places de play-off d'ascens després de golejar aquest diumenge a la Rapitenca per 5-1 i veure com alguns dels seus rivals directes punxaven. Un triomf que deixa el conjunt de Miqui Carrillo cinquè a només un sol punt del quart, l'Escó. Un cop més, els agarencs han demostrat ser un dels equips més en forma del grup i al descans ja havien resolt el partit, ja que guanyaven per 3-0. El porter visitant Damià ha avortat les primeres accions de perill del Terrassa, però no ha pogut fer res davant d'un gran cop de cap de Gallar als 17 minuts. L'equip de Carrillo ha encarrilat la victòria amb dos gols més en només dos minuts. Damià ha salvat una vaselina d'Oriol Dot, però el refús l'ha aprofitat Carles Montoro per marcar a plaer. Abans de la mitja hora de joc, Isaac Maldonado, al contracop, ha fet pujar el 3-0 en un greu error defensiu dels visitants al mig del camp. El Terrassa no ha donat opció a la sorpresa en el segon temps i dos gols més en els primers 5 minuts han acabat de sentenciar el partit davant d'un rival molt tou en defensa. Maldonado ha fet el 4-0 d'un potent xut i el defensa, Àlex Alba, s'ha sumat a la festa rematant un córner servit per Jaime. Ortega, en el minut 76, ha fet el gol de l'honor per la Rapitenca. Bueno, és semblant al dia de Vilafranca, no? Quan vas al descans 3-0, doncs sembla molt,
més fàcil o molt fàcil, però s'han de marcar els gols, això de futbol no hi ha fàcil i és un rival que busca la salvació i sabien que si marcava Andorra seria més fàcil. Ho hem aconseguit, hem sortit molt, molt ficats. La segona part, com a motos, no hem sortit molt bé, hem ficat dos gols més i després bueno, també el jugador deixa anar, són cinc gols de diferència, però el que dius tu, no? A mi, bueno, m'imagino que no és fàcil jugar sempre a aquest nivell 90 minuts. Diumenge el Terrassa tindrà un partit molt més exigent al camp del líder, la Muntanyesa. I en hoquei herba masculí, Club Agara i Atleti, que han començat la segona fase de la divisió d'honor, guanyant el júnior i el club de campo, respectivament. Polo i Club Agara continuen liderant la classificació amb 9 punts, seguits de l'Atlètic amb 8. Diumenge arriba un altre clàssic, aquest cop a Can Sales. Club Agara i Atlètic han iniciat amb victòria la segona fase de la Lliga a la divisió d'honor masculina. Els grocs i negres han derrotat a domicili el club de campo per 2-3, mentre que els del Pla de Bonaire han superat in extremis per 2-1 el júnior. No ha estat un bon partit dels de Patricio Quinan, que per aquest partit no ha pogut comptar amb Edi Tubau ni amb Vicent Ruiz, lesionats. Guillem Fustagueres ha disposat de la primera gran ocasió per a l'Egara, però el porter, Quico Cortés, ha hagut d'intervenir en dues accions consecutives, aixuts de Guillermo Barbeito primer i d'Edu Garriga a continuació. Els terrassencs se'ls ha anul·lat un gol abans que el júnior s'avancés en el marcador. Ha estat una jugada al contracop en el minut 32, en la qual Nil Marí ha posat per davant els santcugatencs. L'Egara ha sortit en el segon temps disposat a capgirar el marcador. Pepe Romeu, que reapareixia en aquest partit, ha disposat d'un primer penal córner. L'empat, però, no ha arribat fins al minut 47, quan Edu Arbós ha aprofitat un refús en curt del porter Mauri Carrió. Els ratllats han seguit buscant amb insistència la porteria visitant, però no estaven encertats en el penal. Amb el temps complet, però, Romeu ha fet el gol de la victòria en el cinquè i darrer penal. Sí, bueno, ellos salieron a jugar de una manera un poco replegados, que a nosotros nos cuesta un poco jugar contra estos equipos. El entrenador es muy inteligente y nos conoce bastante. Y bueno, casi sale victorioso. Por suerte en el segundo tiempo hicimos algunos cambios tácticos y funcionaron. Y nos metimos 1-1 y estuvimos apretando hasta el final. Y bueno, después de 3 o 4 penaltis seguidos pudimos meterlo. Los 3 que hemos ganado hoy nos alejamos un poquito más de los demás. Polo i Club Egara continuen liderant la classificació amb 9 punts, seguits de l'Atlètic amb 8. Diumenge arriba un altre clàssic, aquest cop a Can Sales. I en waterpolo femení, el Club Natació Terrassa ha perdut davant el Club Natació Sabadell per 9 a 19 gols. Derrota, però, que dona bones sensacions a l'equip de Xavi Pérez, que ha estat capaç de fer-li 9 gols a les campiones d'Europa. El Club Natació Terrassa ha perdut aquest dissabte per 9 a 19 amb el Club Natació Sabadell, en partit corresponent a la 18a jornada de la Divisió d'Honor Femenina de waterpolo. Una derrota previsible contra el millor equip d'Europa, però, sens dubte, el millor partit que han jugat les agarenques, que han fet 9 gols al seu rival. Maica García ha avançat el conjunt de Nani Guiu, però Alba Sánchez, que en aquest partit ha fet 4 gols, ha establert l'empat poc després. El Club Natació Sabadell no s'ha deixat sorprendre i un parcial de 0-3 li ha permès obrir la primera escletxa en el marcador. Les de Xavi Pérez, però, han reaccionat bé i Maribel Cuesta i Gemma Gutés han establert el 3-5. Un marcador impensable que les visitants han encarregat d'inflar en el segon període amb 6 gols consecutius, esvaint així qualsevol dubte. Els dos últims quarts han estat molt més equilibrats, imposant-se al Club Natació Sabadell per un ajustat 3-4 en cadascun d'ells. Aconseguir 9 gols contra un rival tan bo i tan difícil és una cosa que a mi em fa sentir molt, molt orgullós del treball de les meves jugadores. Crec que és la línia que hem de seguir. Veníem d'uns partits que anàvem en creixement constant i avui una mica la línia aquesta s'ha mantingut i sobretot surto molt content de la quantitat de gent que hi havia avui a la piscina, que la gent ens ha portat, ens ha acompanyat, tot i la dificultat del partit i del marcador, tota l'estona animant-nos en cada jugada, en cada bona defensa que fèiem, en cada bon atac que fèiem. I espero tenir aquesta piscina així pels següents partits. El Club Natació Terrassa manté la 6a posició, però ara amb només un punt de diferència respecte al 7è, el Saragossa. Dissabte, les agarenques visiten el 9è classificat, el Club Natació Madrid Moscardó. Abans d'aquest partit, les jugadores de tots dos equips es van solidaritzar amb UNICEF,
dins de la campanya La nit de l'aigua, una iniciativa solidària per commemorar el Dia Mundial de l'Aigua. Jennifer Pareja i Ana Copado van ser les encarregades de fer una crida a participar en aquesta causa. Es va projectar un vídeo ambientat a Bangladesh, on aprendre a nedar salva vides humanes, i també es va desplegar una pancarta amb les opcions que hi havia per fer el donatiu. A Fundació Terrassa transferirà tota la recaptació a UNICEF perquè es destini als programes d'aigua i de sanejament que l'organisme desenvolupa a tot el món. Malgrat els avenços de les darreres dècades, 780 milions de persones continuen sense tenir accés a l'aigua potable i més de 1.800 nens i nenes moren cada dia per la manca d'accés a aquest bé escàs i al seu deficient sanejament. Coincidint amb els 30 anys de temporades de dansa del Centre Cultural, aquest dissabte l'equipament terrassenc ha acollit la presentació del llibre al Centre Cultural amb la dansa. El conseller de Cultura, Ferran Mascarell, ha presentat el llibre escrit pel periodista Joaquim Noguero. El conseller de Cultura de la Generalitat, Ferran Mascarell, ha presentat aquest dissabte el llibre al Centre Cultural amb la dansa, del periodista Joaquim Noguero. Enguany, el Centre Cultural celebra 30 anys de temporades de dansa i d'aquesta manera s'ha convertit en l'únic equipament privat del país en oferir espectacles de gran prestigi nacional i internacional durant 3 dècades. Mascarell ha destacat 4 elements de la programació de dansa al Centre Cultural: la qualitat, la continuïtat, la singularitat i la universalitat. En la construcció de la nostra història, en aquest cas en el terreny de la dansa, en molts d'altres terrenys. Terrassa ha fet una aportació, Terrassa, els seus ciutadans han fet i estan fent una gran aportació a la cultura del nostre país. I bé, és evident que el Centre Cultural hi ha jugat en aquests darrers 30 anys un lloc molt significatiu. En la seva intervenció, l'alcalde Jordi Ballart ha volgut remarcar la capitalitat cultural que exerceix Terrassa i la capacitat de programar una temporada de qualitat estable. Per Terrassa això és un gran orgull, perquè no és habitual que fora del circuit restringit a les grans capitals de la península, una ciutat de la dimensió de la nostra aculli dues manifestacions culturals de tant nivell. I perquè mai no hem volgut ser només una ciutat de fàbriques i de treball, sinó que hem volgut ser sobretot una gran fàbrica de la cultura. El president de la Fundació Antiga Caixa Terrassa, Ignasi Cosidor, ha destacat la sort que han tingut de rebre l'herència de l'obra social de l'entitat. I aquesta fundació no és de ningú més que de la ciutat, és de tots. I nosaltres, com a patronat, l'únic que fem és gestionar-ho. Però que vull que, sobretot, que això m'agradaria que quedés molt clar, que això ha passat a ser de tots. Fins ara hi havia un propietari, que era la Caixa de Terrassa. I la Caixa de Terrassa era el propietari de totes aquestes fundacions. Però aquesta caixa, pels motius que sigui, no hi és. Just després de la presentació ha actuat un dels millors ballets del món, el Ballet de l'Òpera de Munic. Es tracta d'una de les companyies més destacades de l'escena de dansa internacional, que compta amb un conjunt de ballarins de 32 països diferents. Les corals agarenques s'agrupen amb la Federació Terrassa Ciutat Coral. Els cantaires s'uneixen per tenir una entitat que representi el moviment coral terrassenc. La nova federació s'ha presentat aquest dissabte a l'Auditori. Terrassa Ciutat Coral. Aquest és el nom de la nova federació que agrupa les diferents formacions corals terrassenques. L'entitat s'ha presentat aquest dissabte al matí a l'Auditori amb l'objectiu de promoure el cant i la relació entre els grups cantaires de la ciutat. L'origen de la federació va arrencar el 2010 quan uns cantaires van veure la necessitat de tenir una entitat que representés el moviment coral a Terrassa. Durant la presentació s'ha destacat la ciutat com una referència dins d'aquest àmbit. Ho prova el fet que la coral més antiga de Catalunya és l'Orfeó Joventut Terrassenca, fundada l'any 1858. La pròpia ciutat, que tot i que ha tingut oportunitat d'escoltar durant tots aquests anys el recorregut de totes aquestes corals, de les més tradicionals, a les que s'han anat incorporant en el mapa musical de la ciutat, és una manera molt potent de visibilitzar aquesta força de les corals. Terrassa Ciutat Coral també pretén ser una plataforma de comunicació, difusió i assessorament per a les entitats. Som molta colla, avui aquí només hi ha una representació. En aquesta federació que hem fet ara són 24 cors, però n'hi ha molts més. I des de petits, gent gran, vull dir adults, joves, hi ha molta representació. Tot és cant coral, el que passa que n'hi ha de més clàssic, per entendre'ns, n'hi ha de més tradicional, hi ha de gospel, hi ha de música moderna, tots els estils. L'acte ha acabat amb la interpretació de dues peces per part del grup més novell de la ciutat, la Coral Renaixença, vinculada al Consorci Sanitari de Terrassa.
Aquest diumenge, l'agrupació folclòrica Monicrits ha celebrat un dinar de germanor. L'acte ha tingut lloc al restaurant Milton al carrer Sant Cosme, a Can Anglada. La finalitat d'aquest dinar és reunir els membres de l'agrupació en un dinar de germanor sense assaig, reunions, concursos ni actuacions. Després del dinar, l'agrupació, presidida per Núria Escudé, ha repartit les distincions, els premis i els trofeus obtinguts per les colles sardanistes de l'entitat durant la passada temporada. Una actuació de la colla Continuïtat ha posat el punt i final a l'acte. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordeu que podeu continuar informats a través del terrassadigital.cat. Gràcies per la vostra atenció un dia més. Fins demà, que vagi molt bé.